La juventud no puede ser conservadora y acomodada. Ha de tener ese espíritu aventurero que le permite acceder a nuevos mercados y nuevas oportunidades. Se'n van perquè en el seu àmbit més proper no troben oportunitats que necessite i necessiten tindre un horitzó de vida digna. Perquè mereixem quedar-nos. Perquè mereixem tornar. Vota Coalició Compromís. Vota Primavera Europea. Jovesenfutur.com